stato governo del governo europeo. Vreau să mă gândesc eu să mă gândesc cu un trebuie de exemplu că l-ați analizat pe un curs de postgrau realizat la Universitatea Politehnică de Madrid, la Constitució, la Constitut Especialista de Reivindicació de Jardins Històrics i de Paisatges Culturals. Primer que vull deixar clar és que és el conveni de paisatge i quins són els seus antecedents. No ho sento. El conveni de paisatge, el conveni de paisatge fins a avui en dia és l'únic instrument internacional que tenim específicament dedicat als paisatges europeus. I és un conveni que va marcat dins el Consell d'Europa que se va signar en primer lloc a Florència el 2000 i va entrar en vigor el 2004. Aquest conveni té una sèrie d'antecedents pel que fa a la relació amb el paisatge. La primera, com podeu veure, és la Conferència Internacional sobre la Protecció de Paisatges Naturals, a Berna, el 1913. Però, si vos fixeu aquí, tinc molt clar paisatges naturals. I en el meu cas parlarem de paisatges més culturals que naturals. La Carta d'Atenes, també, en el 1931, feia referència també a tot el que són aquests llocs particularment pintores, que és el que deia la carta, en referència a que s'ha de deixar sempre el monument en un ambient isolat, fent referència al paisatge que l'envoltava. Hi ha tota aquesta sèrie de cartes europees, com la del litoral, o la carta del paisatge mediterrani que se va firmar a Sevilla el 1992, que és la primera que realment parla del paisatge mediterrani. El Conveni Europeu del Paisatge, en el seu primer article, el que ens fa unes definicions que crec que són importants veure. Primer, paisatge. Paisatge, segons el Conveni Europeu del Paisatge, vull dir que hi ha moltes definicions de paisatge, però segons aquest conveni, el paisatge designa una part del territori tal com la percep la població, el caràcter del qual resulta de l'acció de factors naturals i humans i de les relacions que s'estableixen entre ells. Me pareix molt important aquesta definició. En el nostre cas, aquest paisatge, per tant, és com la població la percep. Això què vol dir? Que la població és un ens participatiu per definir què considera que és un paisatge, per definir què s'ha de fer envers aquest paisatge i, per tant, i per valorar-lo. I, a l'altra banda, també defineix què són factors naturals i o humans. Per tant, són paisatges fortament, normalment, antropitzats. La carta també té, el conveni també té com a intenció la protecció dels paisatges i la seva gestió. L'objectiu principal del Conveni Europeu del Paisatge és reconèixer legalment, i això és molt important en aquests moments que estem vivint en què el paisatge està tan amenaçat, reconèixer legalment el paisatge com a part essencial de l'entorn de les poblacions, com una expressió que és expressió de la diversitat d'aquesta cultura, del patrimoni, i és un fonament, és fonamentalment el que forma la nostra pròpia identitat. I a dins d'aquest conveni també s'admet que tots nosaltres tenim dret a un paisatge. Un paisatge que pot ser més o menys degradat, però que tots tenim dret a un paisatge. El conveni pretén sobretot sensibilitzar sobre el paisatge, a la població, però també pretén que s'obri en vies d'estudis per especialistes, ja que el paisatge, com hem vist avui mateix, és un camp molt interdisciplinar. El conveni té tres cantons molt grossos, una és la protecció del paisatge, l'altra és la conservació i l'altra és la regulació. En quant a conservació, pròpiament de la natura, de la cultura, de les tradicions, la protecció de què? De recursos, d'usos tradicionals, de cultura, de territori, i la regulació de què? De les activitats que se poden dur a terme en aquest paisatge, dels processos de canvi i dels usos educatius.
Un altre terme que fa referència a aquest conveni del paisatge i per mi és fonamental és que fa referència als paisatges transfronterers. Què diu dels paisatges transfronterers? Els paisatges transfronterers són aquells paisatges que pertanyen a més d'una localitat o més d'una comunitat o més d'un país. En el nostre cas, que estem en base local, el nostre paisatge tant és el del propi municipi com, per exemple, el Puig de Randa, perquè tots el consideram com a nostre, aquest paisatge que veiem des de, per exemple, el camí de Banyeres o des de la carretera de Montmajor. També el nostre, evidentment, un paisatge com pugui ser el de Sant Salvador, vist des d'aquí. També el nostre és el paisatge de Cabrera o de tot el Salobrà. És a dir, els paisatges són de tots. El paisatge és un bé immaterial de tots i no acaba on les fronteres municipals s'acaben. I això crec que és importantíssim. El Sant Gil de Salvador, que és un dels nostres viatgers que tots coneixeu i que realment amb el paisatge va fomentar-lo molt, vos deia, per exemple, en el pendís del Puig hi ha un petit pineret. En el cantó del carrer de la Serra hi ha una altra petita creu de relleus i arribats al qual es domina magníficament la planura fins al Salobrà de Campos. Estem xerrant de Porreres, estem xerrant de paisatge de Porreres i estem xerrant de Salobrà de Campos. O, per exemple, quan davalla de les cases de Massanella, i això també ho hem de tenir en compte perquè no només els paisatges dels altres són els nostres, nosaltres també som part dels paisatges dels altres. Baixant de les cases de Sorsals cap a Massanella, diu que se pot contemplar Sant Salvador, Montició de Porreres i Randa. Per tant, els paisatges són transfronterers, no acaben allà on acaba el municipi. I això crec que és molt important perquè sí que tenim coses que dir quan s'edifiquen altres municipis. La percepció del paisatge al llarg del temps ha canviat. Va canviant o va evolucionant. Inicialment, el primer paisatge que nosaltres tenim recollit des de la nostra cultura cristiana seria el de la pròpia terra, en el Gènesi, la creació. Quan Déu digué que la terra produeixi vegetació, herbes, que facin llavor, etcètera, etcètera. Déu va veure que allò era bo. Per tant, era un bon paisatge. Després, en el paradís, ja mos xerra d'un jardí, el jardí de l'Edén, de la regió d'Orient, i que va fer allò perquè fos un lloc bo i que donàs bons fruits. Per tant, aquesta percepció que nosaltres tenim del Gènesi, de retornar al jardí de l'Edén, és la percepció que s'ha tingut durant molts de segles d'un bon paisatge, el paisatge que està ben cultivat i que està afavorit per Déu en la seva protecció. A diferència del mal paisatge, aquestes són les alegories del bon i el mal govern de Lorenz Santi, en el mal paisatge ja tenim un paisatge sense plantes, sense herba, sense arbres, sense res. Això, la percepció del paisatge al llarg del temps, evidentment, que tenim aquesta vessant que és religiosa, i aquí per exemple tenim el Porrera darrere, teniu aquest quadre magnífic que és un dels primers paisatges representats de Porreres. D'una banda tenim una imatge dels cartells de les disputes dialèctiques d'en Bartomeu Mora i de l'altra que presideix aquesta sala. Una altra imatge que tenim del paisatge Porrera és aquest del mapa general del Cardenal d'Espuig i en el que se pot apreciar que diu que és hermosa i fèrtil. Per tant, fèrtil vol dir bo. La fotografia també ens ha donat una percepció del paisatge diferent al llarg dels temps. Entre ells, aquí tenim el que seria enfocat Porreres dins aquest mapa general del Cardenal d'Espuig. I fixeu-vos, és la primera vegada que tal volta molta gent va poder apreciar el que seria Mallorca des de l'aire. Això que avui en dia ho tenim tan fàcil amb els avions, o amb el Google Maps, o amb qualsevol dels serveis de mapes de l'aire,
és la primera vegada. I és interessant en aquesta peça de Borreres perquè ahir ho hem identificat molt clarament. Bé, aquests puntets així que veus són les vinyes, i ahir veus les muntanyes, estan assenyalats les principals possessions. També tenim documents gràfics de plets o de plànols que se feien de camins que feien que ja anéssim veient que el paisatge estava totalment encaixat en els espais. Per la percepció del paisatge al llarg del temps també hem de tenir en compte la valoració econòmica. La valoració econòmica del que és el propi terreny, ja que normalment podem equiparar un bon paisatge a un paisatge que hi ha. Tots els documents de compra-venta, destins, d'hipoteques, d'arrendaments, o per exemple el qüestionari del ministre Soler, els censos agraris, els llibres de comptabilitat, ens donaran molta informació sobre la valoració d'aquest paisatge. També s'ha de títol d'exemple, l'Arxiu Lluís Salvador recolleix, posem el preu de l'hectàrea de Montlès i Figueres i diu que un terreny bo és de 24.000 reals aquí a Porreres i la mitjana del que seria la partida de Manacor seria de 17.041, per tant seria un bon terreny. Però la percepció del paisatge al llarg del temps també ens ha canviat gràcies als viatgers. En els viatgers i en aquells que ens han aportat, han vingut a fer informacions geogràfiques o han vingut a fer altres estudis. Perquè això fa que hagin estat en contacte amb una elit i que aquesta elit hagi pogut veure com han canviat tot això. I per suposat la percepció dels artistes que ha fet tal vegada arrel de romanticisme i l'idea del sublim ha magnificat molt més el que és la Serra de Tramuntana o les Marjades i els camps de Manlleu envers, per exemple, un camp de vinya. En l'organització del paisatge el que és molt important és la xarxa de camins i de carreteres. I aquí a tall d'exemple, per exemple, això són els paisatges del camí de Banyeres, o del camí de Son Valls, o del camí de Son Cervera, o del camí de Son Mesquida, perquè igual que les possessions són les unitats que faran que aquest paisatge estigui fragmentat de qualsevol manera. Les possessions, sobretot a partir de la llei desvinculadora del 1820 i més a final de segle, sobretot, i se va aplicar molt més, se varen parcel·lar moltíssim. Aquí teniu uns exemples d'alguns plans de parcel·lació que hi ha a l'Arxiu Municipal de Porreres. L'evolució del paisatge, el passaré per damunt perquè no ens donarà temps, però l'evolució del paisatge canvia al llarg del temps. Per exemple, el safrà avui en dia és un cultiu que pràcticament pot ser residual a qualsevol família, però que es posa un cultiu que a l'exposició del 1889 va guanyar un premi, una medalla d'or a París. La vinya sí que és importantíssima a Porreres perquè pràcticament és un cultiu continuat des del 1257 quan se li va donar la llicència per cultivar-la i excepte el període de la filoxera, ara hi torna a ser la recuperació i per tant podrien xerrar de més de 750 anys de cultiu de vinya. O l'albercoc. La ramaderia, com veus, avui en dia moltes d'aquestes infraestructures que eren pròpies de la ramaderia estan pràcticament esbocades i d'aquí sí que m'interessa incidir que és el binomi patrimoni-paisatge. Per què? Hauríem de pensar que és primer aquest paisatge o aquest patrimoni etnològic, per exemple. És evident, la Sèquia Reial, l'entermetre a l'època musulmana. La Sèquia Reial ens ha creat una falca verda, ens ha creat un paisatge totalment diferenciat a dins Porreres. Però, clar, vull dir, també els béns etnològics ens han fet que canviï el paisatge. Els pous, per exemple, on hi ha pou, hi ha hagut vides i això fa que també s'hagin cultivat aquelles terres. Però també el millor, el pou, s'ha creat per molt d'aquella vida. Per tant, és un binomi indissociable. Per exemple, hi ha moltes... i l'evolució ens fa que se perdi moltes
trets importantíssims, com, per exemple, aquest de les barraques de Rote, que donen una significació molt especial del moment en què se van començar a cultivar aquestes terres. Per exemple, el que serien totes les marxades, les sínies i totes els portadors, que ens demostren com ha evolucionat un paisatge. O també la reutilització dels béns arqueològics. La utilització dels béns arqueològics és un tret molt, molt important, perquè realment la consciència del valor arqueològic no la tenia el propi pagès, per tant, utilitzava i reutilitzava, per exemple, les coves o les pedres per fer paret, o reutilitzava, per exemple, per tenir les vistis, les coves. Per tant, la reutilització és important per aquest manteniment que hi ha hagut el rest arqueològic, però també, d'altra banda, li ha donat una pèrdua de valor. En qualsevol cas, bé, la reutilització quan era la Ribetany Llunque, per exemple, el taleat de Sant Jeroni va ser reutilitzat per fer grava per asfaltar els carrers. Dels valors visuals, els valors visuals del paisatge que reconeix també el Conveni Europeu del Paisatge, evidentment no us he de dir res, tots heu sortit aquí de fora i per tant tot podeu mirar el magnífic paisatge que tenim. Del patrimoni intangible, els valors religiosos i simbòlics, crec que el doctor Fullana ha estat prou extens com per no haver ni de fer menció, i del patrimoni intangible també tenim la toponímia, a la que tampoc entraré perquè no dona marge això. I el que sí que m'he pareix interessant és que el patrimoni arquitectònic i urbanístic de la vila té com a entorn, com a determinant de la seva modelació l'entorn agrari. Està clar que totes les cases de Porreres una mica gran tenen la sala gran on s'hi guardava el gra, tenen l'espai per animals, tenen celler, i fins i tot en aquesta darrera foto m'ha pareix molt interessant en el sentit que aquí veiem dues portasses, un element que avui en dia tots ens pareix el més normal d'una casa porrerenca que tingui portassa. Bé, les portasses se van començar a construir majoritàriament en final del segle XIX i principi del XX, i això ho veiem en la gran quantitat de peticions per obertura de portasses. Per què? Perquè ara tothom necessita un carro. Necessitem un carro perquè la propietat agrària, la petita propietat agrària, ha arribat a les mans de la gent del poble. La gent del poble ha pogut aconseguir una peça de terra i a partir d'aquí necessita un carretó. I és un carretó per anar, perquè normalment no són grans possessions on a més s'hi visqui. I això haurà determinat també el propi patrimoni arquitectònic. Quin risc costa el paisatge? En té molts. Aquí, evidentment, no podem deixar de xerrar de la pedrera. Clar, és un risc, però també és un bé econòmic. A vegades és molt difícil arribar a quin punt podem exaurir avui en dia uns materials que són de tots i de les generacions futures, però bé, en tot cas, la participació ciutadana que hauria de dur a terme o dur endavant el conveni del paisatge, crec que tots els forrerencs haurien de tenir qualque cosa que dir enfront a el que veus, la pèrdua total de la muntanya. Altres riscos, per exemple, no tenir en compte nivells de mirador del paisatge, com veus el millor mirador de Montporrers des d'aquí és aquí darrere, però primer està totalment deixat de la mà de Déu, i a l'altra banda, però primer que teniu ben als mitjans aquesta caseta d'electricitat, que és a dir, ben bona entomar, però no ho tenim en compte. Un altre risc és la pèrdua d'aquests valors etnològics, com per exemple aquest molí que està totalment desbocat, o la nostra idea encimentadora de les sèquies i de tot allò que se pugui encimentar. I el futur del paisatge passa per unes decisions no només polítiques, sinó que com promou el conveni del paisatge, al qual l'estat espanyol està adherit, i el qual està obligat a desenvolupar amb unes lleis del paisatge, que de moment només hi ha l'estatal, perquè
així com Catalunya i València la tenen, nosaltres no la tenim, per exemple, i en els que se promou una participació ciutadana, sobretot, i en els que se promou que es tingui aquesta consideració de patrimoni, de fet identitari per la cultura i que tingui com a valors, que tingui també com a valors aquells valors sentimentals que pugui tenir el terreny. De fet, jo, per exemple, en aquest intent de participació ciutadana, he estat entrevistant gent major de Porreres i normalment identifiquen un paisatge vell, sobretot com una terra bona, però també sempre els agrada aquell tros de terra que els era propi o aquell tros de terra que a mon pare li agradava. A mi m'agradava estar en Estescal perquè a mon pare ja li agradava aquella terra. I per tant això ens dona la demostració de que el valor sentimental també s'ha de tenir en compte. I moltes gràcies.